Shibuya and Shinagawa will soon arrive on track number 2. Josep, m'escoltes? Digues, som Josep. Has de venir a Enoshima. Et necessito. Què ha passat? Hem d'anar a buscar la bola de drac. Doncs sí, avui tenim una missió especial a Mari-chan, que és anar a buscar la bola de drac. Serà l'última missió dels Japan Heroes. Ta-ta-ta-ta-ra. Ta-ra-ta-ta-ta-ra. I bé, aquí l'estació supermaca d'Enoshima. Espectacular, eh? Ja, mira, ens aproparem. I avui anirem a fer un vol per la illa d'Enoshima. No és la primera vegada que vinc i a mi em va encantar perquè està tot dedicat a dracs, hi ha figures de dracs per tot arreu i espera que us ensenyi, aquí hi ha un. Anem tirant, no, Josep? Anem tirant. Anem tirant, espera. Vamos allá. Anem tirant, que si no se'ns fa tard i comença a haver-hi gana. Cap allà, la illa d'Enoshima. Som-hi. Té un aire a tossa de mar, no? Tararan. Tan, tan, tararan. Tan, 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 tan. Ara ens endinsem a la nau d'en Babidi. Ja està, ja hi som. Només hem de creuar el pont, el camí del drac, Camí de la Selva. i allà tenim la torre d'en Karin. Aquí tenim el mapa de la illa també. A la torre d'en Karin no sé si pujarem, no ho crec. Anem fins al santuari, S'ha a de buscar pagar? els dracs. S'haurà de pagar segur. Doncs ja l'hem vist. Ja l'hem vist. I les coves, que segons el radar ens indica que la bola de drac És allà dins? és allà dins. A la cova amb el robot pirata? El robot pirata. Cinta vermella. Cinta vermella, quan tu navegues el mar es fa petit. Avui és un dijous. Ui, ens els nens. Tot i que avui és un dijous i hi ha poca gent, fa 2-3 anys quan la zona estava a tope de turisme, no es podia passejar per aquest passeig sense creuar-te amb gent. I ara, mireu com està. Ara, tot i ser un dijous, déu-n'hi-do la gent que hi ha. Ara es nota que estem a la zona de costa perquè tots els plats són de peix. Peix, marisc i el popular aquí a Enoshima, bueno, tota la zona de Kamakura és el shirasu, són els peixets aquests petitons. Te'n recordes d'aquell anunci que deia "Pezqueñines, no, gracias, hay que dejarlos crecer"? Aquí, Doncs aquí res, aquí a la cassola. Anem arribant ja cap a l'entrada del santuari. Som-hi. Tan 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 tan. Ta ta tan ta tan tan tan. Crec que és la primera vegada que pago per pujar unes escales mecàniques. 340 iens, que em sembla que estan ben pagats, perquè 360 iens que estan ben pagats, perquè si no eren 20 minuts d'escales i avui també el temps apreta una mica i hem de gravar moltes coses encara. La Triforça també allà, entre Bola de Drac i The Legend of Zelda ho tenim tot. I no, que ja sé que dic fricades, però ja sé de què va la història. L'emblema dels Hojo... I un emblema de propina. L'emblema dels Hojo allà baix, que per molts el coneixereu també com a la Triforça de The Legend of Zelda, i aquí el drac, i ja anem cap al santuari, vinga, que si no, no acabarem mai. Aquí a Enoshima
tenim la deessa Benzaiten, i aquí tenim el santuari al darrere. La deessa Benzaiten, que és la deessa de les arts escèniques, de la fortuna, i és una de les 7 deïtats de la sort sintoista al Japó. És igual, ara ja hem pagat per pujar les escales mecàniques, ara no penso pujar escales normals. Home, ja n'hi ha prou. Vinga, segones escales mecàniques. Aquesta la provaré després, va. Escales mecàniques 2, som-hi. Que no falti. M'està agafant, no sé per què, ganes de beure Coca-Cola. No ho sé per què, però està plegat d'anuncis de Coca-Cola. Aquí es pot entrar sense pagar, em sembla, no? No diu res? La font del drac. Baixant de la font del drac, una noia, baixant de la font del drac. Bé, darreres escales ja pujades. Tenim aquí... Ara ja sabem com es diu la torre, Josep. She Candle, la torre de l'espelma del mar. No, no és gaire... En català no queda bé, això, No, podríem trobar un nom més romàntic. Perquè també l'Enoshima, el jardí del cuiner Samuel. No sé si és... No, Cooking no, és Cooking. Com que Cooking? Aquí tenim l'entrada als jardins del Samuel Koch, o Cooking, Samuel Cooking Garden, i allà al fons tenim el She Candle, que no hi entrarem. Ja ho tenim això, hem d'anar cap allà. El falcó ens indica on hem de trobar la bola de drac. Josep, som-hi! On vas, Quilín? Són tan ràpids que no els puc veure. Somiant a poder ser El millor del món. Somiant a poder ser millor del món. S'ha de dir que el passeig per Enoshima és maquíssim. Aquest home és el veritable heroi. Aquest és el veritable Japan Heroes, portant paquets per tota la illa d'Enoshima. Hosti, aquest no el recordo d'haver-lo vist l'última vegada. Jo vaig venir 2014. Ja, fins i tot aquí les botigues de... Aquí totes les botigues turístiques. Miquel, i què el passeig? T'està agradant? M'agrada el passeig, però... M'agrada més menjar. Ara hem arribat. Aquí, un dels dracs. Un dels dracs que jo volia veure. Three hours later. Per fi arribem ja. A les coves o què? No arribarem mai. Arribarem mai. Avui hem arribat fins al mar. Hem arribat fins al mar? Aviam, que no em mati. Les pistes espectaculars, I la illa d'Enoshima és supermaca. Però bé, que no acabem mai. No trobarem la bola de drac. Mira el que et dic, Josep. No em ressuscitareu. I només és una de les boles del drac. Necessitem les altres 6 per invocar el drac Xenon? No, que ara només caben 2. Com que només caben 2? Ara en el nou manga ja invoquen el drac amb 2. Sí, home. Sí. M'estàs dient en sèrio? A la nova saga. Va, ja, la bola de drac ja no és el que era, tampoc. No aconseguirem totes les boles de drac, no podrem invocar el drac Xenon i jo m'hauré de tornar cap a Catalunya. I adeu als Japan Heroes. Doncs sí, s'acaba Japan Heroes. Això és el darrer vídeo de la temporada. Ara, t'he de dir una cosa, Josep, també. Que aquest vídeo l'estem gravant avui, quin dia és? Avui és 4 de març. I saps quan posaré aquest vídeo a YouTube? Bueno, no ho sé. Oh, mira que maco. Som-hi. Ha sido muy bonito aquí, hasta la cueva del dragón. Ja ho tenim això, ja som a dins la cova. Em quedaré sense bateria abans
Ui, jo això no ho recordo així. Mira, des d'aquest forat pots anar fins al Mont Fuji, caminant. Diu que està connectat fins allà, amb la cova Narusawa. Molt bé. Diu la llegenda. Espera que no hi cabem, eh? No, jo vaig aquí. Mira, no, què m'estàs dient? La segona cova està tota il·luminada. Jo, perdona que et digui, Josep, però a mi això no m'agrada. A mi que fotin aquestes coses, tota la cova il·luminada. Perd realment tot el seu encant de natural. Josep, ja tenim el tren aquí. L'hem trobat, som-hi. Has de demanar el teu desig. No! No té la bola del drac. Josep, hem arribat tard. Li han tret la bola de drac ja. I entra la bola? Sí, Abans la tenia, eh? abans la tenia. Et prometo que abans la tenia. El 2014, quan vaig venir, tenia la bola de El drac. cinta vermella i se l'ha posat. No pot ser això. Vols dir que ens trobarem l'exèrcit de la cinta vermella? Tot és possible. Alguna cosa hauran servit els nostres entrenaments. Som-hi! Krilin! Girem la càmera. Josep, ja hem vist les coves, hem vist Enoshima. Ha arribat el moment del comiat. El moment d'anar cap a Catalunya. És el moment de que acomiadem el vídeo i és el moment de dir que els Japan Heroes arriben al final. Arriben al final, Sí, aquest serà l'últim vídeo al meu canal. però tornaran. Tornarem algun dia. Si no, temps al temps. Tens el temps. Ja, amigues ja m'han dit, Josep, tornaràs més aviat del que et penses a Japó. Jo també ho veig. I també ho veig, també ho veig. Però bé, de moment ho deixarem aquí. I si hi ha oportunitat farem més temporades. I també, abans de que els falcons, que estan per allà, abans de que els falcons ens vinguin a menjar, Tenen ganes de menjar-te Sí. la càmera, aquests falcons. sí, bueno, Van amb ganes. vinga, al gra, acomiadem el vídeo. Com sempre, passeu-vos pel canal d'Ari-chan, que és un bon Jan, Bon Jan Kirkic. i pel meu canal, que ja hi sou. Doneu-li el botó de m'agrada, que està per aquesta banda, em sembla. Deixeu-nos comentaris. Comentaris, què us sembla la visita? Si heu vingut mai a Enoshima, al final ens han robat la bola del drac, la cinta vermella. No hem trobat la bola del drac. El robot pirata. I si encara no ho heu fet, subscriviu-vos, que és el moment. Ens esperem 5 segons. 5. 3, 2, 1, 0, sí, vinga. Ja us heu Ara. subscrit. Ara, Tots. tots. I res, Josep. Respect Knuckles. Txan! Ens veiem al següent vídeo del meu canal. És el darrer d'aquesta temporada, i dic ja temporada, dels Japan Heroes. I ens tornarem a veure, amics. Fins aviat, amics. Fins aviat!